crec, la veritat, perquè és que avui m'he enterat, perquè m'ho han dit avui, i jo no ho sabia. Jo sabia que era d'Eivissa, però no sé, estic supercontenta. Na Maria encara no es creu que tingui la millor nota de selectivitat de Balears, un 9,88. Ella és d'Eivissa i ha estudiat a l'Institut Isidor Macavich. Ara partirà cap a Còrdoba per fer un doble grau d'estudis d'anglès i traducció. La Universitat de les Illes ha reconegut avui el seu esforç i dedicació i també els dels altres 9 alumnes en les millors qualificacions de la PBAU de les Illes. 6 sou dones, 4 sou homes. És poc el percentatge que tenim en aquest moment d'estudiants universitaris. Majoria de dones, minoria d'homes, qualificacions molt altes de les dones, per tant, jo crec que el segle XXI serà un any de la dona. Tots ells reconeixen l'impacte de la pandèmia en el curs actual i la selectivitat, però curiosament pensen que aquesta situació els ha beneficiat. Hi havia assignatures que si ja tenies 10 ja no podia pujar, però altres sí que m'ha afavorit. A més, he pogut prioritzar i centrar-me en aquelles que duen poc més fluixes. Crec que m'ha beneficiat molt d'estar a casa estudiant. He aprofitat moltíssim més el temps que estan a classe. En Carles només té 15 anys i ja ha superat la selectivitat. Ara serà un dels alumnes més joves de la UIB que farà Medicina. Avui també s'ha reconegut en Toni medalla de bronze a l'Olimpíada Nacional de Matemàtiques. Reparteixen 36 medalles, que són 6 d'or, 12 de plata i 18 de bronze, i ja vaig aconseguir ser que feia 36, i que va ser tot un èxit inesperat. Tot i tenir una bona qualificació, Antoni ha patit per entrar al grau de matemàtiques perquè enguany les notes han pujat una mica respecte de l'any passat. No és l'únic. La millor nota de selectivitat de Mallorca està en llista d'espera per entrar a psicologia. Només tenia la nota de 9 de sobre 10. Clar, mentre que altres poden entrar sobre 14. Això era la meva preocupació. Amb tot, es mostra molt esperançada per poder estudiar el que vol. I la Universitat de les Illes llença un missatge de tranquil·litat davant l'increment de les notes de tall per accedir a alguns graus, com per exemple Medicina, que ha augmentat mig punt. Segons la vicerectora d'Estudiants, Rosabel Rodríguez, enguany s'ha registrat un augment dels alumnes que s'han preinscrit als estudis universitaris a tot el país per tenir més opcions d'entrar. Això ha provocat un increment de les llistes d'espera. Amb tot, Rodríguez anima tothom a inscriure's en el que vulguin. Jo diria que bàsicament és dir estar tranquils, apuntar-se a el que realment li agradi i esperar aquestes notes i aquestes llistes vagin sortint, perquè hi haurà moviments i a lo millor en un primer moment no has pogut entrar, però encara tens una segona i una tercera oportunitat. Que no se desanimi perquè no és el moment.